La veritat que assusta veure també els promitjos de superant quasi els 30 anys d'edat a l'hora d'independitzar-se. Segons l'estudi Bull Youth, el 40,6% dels joves pateix problemes de salut mental per la precarietat laboral. Però què en pensa el jovent? La precarietat laboral és una cosa que ens persegueix i que estem corrent tota l'estona davant seu. Per tant, per molt que corri, jo tinc un fondo. Si aquell fondo se m'acaba, la precarietat laboral se'm menjarà. A nivell de condicions materials, què és el que més t'angoixa? El precio de los alquileres en Barcelona Quina ha sigut la teva experiència a la salut mental i l'administració pública? me ha ayudado a encontrarme a mí misma, me han atendido muy profesionalmente. Estic anant a un servei que és el Plural, és tot a temes de masculinitat i vinculades amb això, i m'està ajudant molt amb el tema de gestió emocional. La salut mental és una cosa que t'acompanya 24 hores al dia, saps que no només és una feina que estàs 8 hores i ja s'acaba i no t'emportes res a casa, sinó que està acompanyant-te tota l'estona. Nos dieran más oportunidades a los jóvenes para encontrar trabajo y sobre todo para un piso de alquiler. Les polítiques públiques hi poden fer molt, i també l'economia social i solidària, amb treball segur i digne. A jornal.cat t'expliquem com.